Junts per Catalunya va guanyar diumenge les eleccions amb claredat a tots els municipis del Baix Empordà i l'independentisme va superar el 50% dels vots arreu de la comarca. Però més enllà d'aquests dos titulars i l'evident i pronunciada caiguda de la participació en gairebé 20 punts, el 14F ens va deixar altres titulars. Agafem el microscopi i enfoquem l'urna. Si Junts per Catalunya va tenir el mapa de verd-blau, el segon lloc el va ocupar Esquerra Republicana pràcticament tota la comarca. Només un municipi, Castell-Platja d'Aro, va resistir-se a pintar de groc al segon esglaó i el va tenyir de vermell socialista. I encara pel que fa als partits, a on els estimen més i a on els estimen menys? Junts per Catalunya va obtenir el percentatge més alt de vot a la Pera, 48%, i el més baix a Palafrugell, 28%. Els més republicans de la comarca es troben a Colomers, 29% dels vots, i els que menys el recolzen són els palau-sortencs, 15% dels vots. El PSC té el seu feu a Castell-Platja d'Aro, on obté el percentatge de vot més alt de la comarca, el 22%. En canvi, a Ultramort es queden a les portes del 4%. També Castell-Platja d'Aro és on l'extrema dreta de Vox obté els millors resultats, un 9% dels sufragis. Per contra, Fontanilles, Rupià, Serra de Daró i Ultramort han penjat el cartell de no passaran i els ultres s'hi han quedat en blanc. La CUP té força a Rupià amb el 23% dels vots, però Castell-Platja d'Aro només hi treu el cap tímidament amb un 3% dels suports. Els comuns es van quedar en blanc a... Els comuns es van quedar a zero a Parlavà i Torrent, però en canvi van superar l'11% dels sufragis a Garrigoles. A Castell-Platja d'Aro és també on Ciutadans obté els millors resultats amb el 6% dels vots. Per contra, a Colomers, Fontanilles, Rupià i La Tallada, els taronges no hi van rascar ni una papereta. I finalment, el PP, que té en Ullà el lloc on més el van votar, 4%. I a Colomers, Fuixà, La Pera, Torrent, Rupià i Ultramort, no cal que hi fiquin ni un peu, 0 vots. La participació va caure en picat en més de 20 punts a tot arreu? No. A Serra de Daró, el 85% del cens va dipositar una papereta a l'urna, contrasta amb el 47% de palafrugellencs i palafrugellenques amb dret a vot que van participar al 14F, el municipi amb més abstenció de la comarca. I encara una última aportació. El mapa de la comarca té el color puigdemontista, però si ampliem el zoom, veurem que no a tot arreu. A Sant Feliu de Guíxols, Vilartagues és socialista i el Molí de Vent republicà. A Castell-Platja d'Aro, la zona que queda per sobre l'avinguda Castell d'Aro és socialista. A Palamós, al Figuerà també, i al centre hi ha una zona de groc republicà. I a Palafrugell, a l'esquerra de la vila, hi ha una zona republicana i una altra socialista.